Acer i Bons agrada donar solucions a mida per als nostres clients. Per això, a través del web, podeu personalitzar un evaporador a mida. Només heu de clicar a Crea el teu evaporador a mida. A sota podem escollir els diferents paràmetres en un menú desplegable. Diàmetre del tub, pas entre tubs, separació de les aletes, salt tèrmic, els tubs que hi ha a cada fila, els tubs que hi ha a cada columna i la longitud aletejada. Per exemple, imaginem que volem fer un evaporador amb tub de 5 octaus amb un pas entre tubs de 40x40. També podem triar la separació entre aletes de les diferents combinacions que hi ha. Nosaltres escollim la separació de 14 mil·límetres. En aquesta mostra farem constar un salt tèrmic de 8 graus, 3 tubs a cada fila i 4 per columna, amb una longitud aletejada de 1.500. Les opcions que heu seleccionat es mostren a la il·lustració superior. Un cop haguem introduït tots els paràmetres, premem el botó Calcular i obtenim el càlcul de la potència, on s'especifica l'àrea d'intercanvi, el volum intern de l'evaporador en decímetres cúbics i les mides de l'aleta. Obtenim el rendiment en watts, frigories i BTU. Tots els càlculs estan fets amb temperatura d'evaporació de menys 5 i en condicions estàtiques i amb el salt tèrmic que heu triat en la selecció de paràmetres. Si el càlcul de la potència es vol fer tenint en compte la ventilació, cal contactar amb el servei tècnic de Sedeva al correu electrònic info@sedeva.es.